el que he intentat és vestir una mena de programa que pugui ser adoptat per diferents organitzacions, no tan sols per administracions, a l'hora de dur a terme estratègies col·laboratives al seu si. Per què estratègies col·laboratives? Doncs perquè en un món en un constant canvi, amb una substitució de paradigma com el que estem visquent actualment, ens sembla que les xarxes socials poden ser una bona recepta pel problema que podem tenir les organitzacions en general i específicament l'administració. En aquest sentit, diem en el llibre que durant uns quants anys de vigència de la gestió pública clàssica no hem sigut capaços ni de fer tan sols pessigolles el mastodont, el gegant de l'administració. I amb l'adveniment de les xarxes socials i la seva incorporació dins l'estratègia, la lògica i la cultura de l'administració, ens sembla que pot ser ben diferent, perquè aquest és un món, com dèiem, propi de la ciutadania. I aquí no s'esdevindrà el que segurament ha anat passant al llarg d'aquests anys, que les diferents tècniques, les diferents estratègies gerencials no han acabat de provocar la transformació que ens sembla que necessita l'administració per ser més productiva i per tenir un conjunt de professionals molt més enganxats amb l'ideari d'aquesta organització. El món de les xarxes, com deia, és un món propi de la ciutadania i serà ella la que ens marqui el seu tempus i ens exigirà i ens demanarà que acabem satisfent unes demandes molt clares que ens anirem formulant al llarg de tots aquests temps. Hi ha un punt també molt important que per poder fer tot això és imprescindible que l'administració obri la seva ment i mantingui tots uns altres postulats envers la propietat intel·lectual o la gestió dels drets d'autoria de moltes de les obres que fa. I, evidentment, cap a la resta, allò que són dades genèriques, les acabi obrint perquè se'n beneficiï el conjunt de la ciutadania i les empreses.